aquí estem només nosaltres, dins de versos per ser inoblidables. Passaran els anys i tots els viatges i seguirem aquí només nosaltres. I després de 1000 històries celebrem que finalment només compta el present. Tan sols ens queda ser honestos amb nosaltres, ser-ho amb els altres i no preocupar-se de les coses que ens apaguen. I ara aquí estem només nosaltres, sembla que ens movem pel mateix mapa. Fugirem aviat de matinada, abans no arribi el sol i la nostàlgia, dibuixant les trajectòries i els finals més esperats que haurem imaginat. Tan sols ens queda ser honestos amb nosaltres, ser-ho amb els altres i no preocupar-se de les coses que ens apaguen, que ens apaguen.